quan has dit, Joan, que va ser regidor d'Esports, entre altres coses amb l'Albert ens han mirat, el pare era un sedentari professional i la regidoria d'Esports realment és xocant. Sí. Moltes gràcies. La Carme Vergés fa la següent ponència, contribució, d'un tema inèdit per entendre'ns, que li ha tocat també, com molts, torejar aquestes relacions, és la directora del museu, les relacions amb Duran i Sant Pere. Per tant, endavant, Carme. Bé, evidentment és inèdit i el que presento avui no és pas un resultat ni global ni definitiu, sinó el contrari. El que em van demostrar les 71 cartes que existeixen a l'arxiu és que avui només podia fer com flaixos, com el que he anomenat visions d'una relació que comença professional però que al llarg de les cartes i dels anys vas veient que es converteix en una relació personal, d'admiració, com deia l'Albert a l'inici d'avui, d'aquest ídol que té Ramon Turull amb Agustí Duran, però que a poc va suavitzant des de la manera d'adreçar-se amb ell, hi ha cartes molt interessants que aporten informació també de l'Hermínia Grau. Per tant, hi ha tot un camp a treballar que avui tan sols l'obro i intentaré construir aquesta relació personal i professional entre Ramon Turull i Agustí Duran, però ho faré només a través de la correspondència i només a través o amb un fil conductor, que és el títol que els va unir a l'inici, que és el llibre de Cervera, que després també la Teresa us en parlarà una mica. Bé, a l'Arxiu Històric de la Segarra, com us deia ara, es conserven un total de 71 cartes escrites per Ramon Turull adreçades a Agustí Duran i Sant Pere. De tota aquesta correspondència, ara només em fixaré en una sèrie de cartes amb nombre prou important, estem parlant de prop d'una trentena de cartes que he treballat, que tenen en comú un treball conjunt, com va ser, com us deia, l'edició del llibre de Cervera. L'un com a editor, l'altre com a autor, però amb dos com a amants del coneixement i també com a amants de la ciutat de Cervera. La lectura de tota aquesta correspondència, que ja he dit, insisteixo, és parcial, ens comença a permetre esbossar un perfil comú de dos personatges ben singulars i representatius. Ramon Turull, a qui avui homenatgem, i Agustí Duran, a qui Turull va voler homenatjar fent realitat la publicació d'aquest volum esmentat, que era un compendi d'estudis diversos sobre la història i el patrimoni de Cervera. És, doncs, a través de les pròpies paraules de Ramon Turull, en constant resposta educada i supereficient a les cartes d'Agustí Duran i Sant Pere, que podem destriar els trets que l'identifiquen i que expliquen de manera íntima, són correspondència privada, cartes privades, però també molt precisa, segurament per aquest caràcter que ja s'ha anat veient al llarg del matí, de metòdic, sobri i molt sintètic, per tant també de forma, insisteixo, molt precisa, aquesta relació professional, intel·lectual i finalment de cordial amistat que amb els anys va establir-se entre ells dos. Al 1970, Ramon Turull projecta una nova col·lecció editorial de la qual se'n desprèn el seu reconeixement cap als altres, els que ja estaven treballant sobre Cervera. També se'n desprèn l'afany per donar resposta al seu arrelament a la terra natal i la seva vocació pedagògica i preocupació per la difusió del coneixement. A la presentació que escriu al llibre de Cervera, i que de fet representa un manifest de voluntats, es llegeix ben clar. L'esperit de l'edició d'aquest llibre no té res de comercial. Ens ve, per una banda, és un homenatge a la personalitat, a l'obra de l'autor i a la seva fidelitat a Cervera, i per una altra, vol servir d'instrument eficaç, insubstituïble, a tots els estudiosos que avui i demà s'interessin per les coses de la nostra ciutat. El conjunt de cartes analitzades estan datades entre el 3 de març de 1970 i el 21 de juny de 1972 i la seva lectura ens permet traçar el llarg camí que va representar el naixement d'una col·lecció editorial que havia de tractar aquests temes de Cervera i de la Segarra. Era l'inici de la col·lecció, que també n'esmentava el Joan, Biblioteca de Cervera i la Segarra, que s'estrenaria amb un primer títol de gran abast i envergadura, com és encara el llibre de Cervera, però que en cap cas no va ser l'únic dels seus projectes editorials. El 18 de març de 1971 llegim aquest primer fragment de carta, que a més en molts casos
va enumerant, no és una carta absolutament narrada o literària, sinó que va enumerant els punts sobre els quals vol parlar. El 18 de març del 71 diu projectes d'edicions. Ara, dels termes que vostè assenyala, el que més m'agrada és el de biblioteca. Biblioteca de la Segarra o Biblioteca de Cervera i la Segarra. Ja en parlarem en calma. Estàvem discutint sobre el nom d'aquesta col·lecció. Fora simultània, sí, l'aparició dels quaderns, uns 4 a l'any, i de llibres, uns 2 a l'any, però la fórmula dels quaderns permet servir de vegades certa actualitat. I aquest serà una de les característiques que d'aquí una estona us en faré també esment. Hem dit que la lectura d'aquesta correspondència, focalitzada sobretot en l'intercanvi d'impressions i el seguiment del llibre de Cervera, però que va esquitxant altres temes i preocupacions intel·lectuals que anirà unint els dos personatges, ens ha permès dibuixar uns trets definitoris. I els ressegueixo per intentar ajustar-me al temps. 1. La idea de territori, d'orgull de pertinença, d'aposta per la cultura cerverina i el seu reconeixement. Potser el que podríem anomenar la reivindicació i el treball des dels marges. L'1 de juliol de 1968, i faig només aquesta excepció a la cronologia que hem analitzat, però que creia imprescindible per explicar aquest reconeixement de Ramon Turull a Agustí Duran, és una carta de felicitació per la presa de possessió del senyor Duran com a acadèmic de Sant Jordi. I li diu així: perquè a la gent de Cervera els arribi almenys un ressò de la solemnitat i importància de l'acte, que acabo de llegir resumit a La Vanguardia, n'he retallat el full per a publicar el text en el proper número de la Segarra. 2. La transmissió de coneixement, la preocupació per estar al dia, el ser sabedor de coneixements que cal difondre, sovint a risc de la seva pròpia economia personal, o el que podríem anomenar el necessari i buscat retorn social. El 7 de febrer de 1970 deia: he llegit a La Vanguardia l'aparició del nou volum dels episodis de la història que edita Rafael Dalmau. Té per títol La Universitat de Cervera i n'és l'autor un tal Anselm Folch. Qui és? Continua la carta, però està intentant esbrinar sobre aquestes novetats editorials i els autors que les signen. El 8 de març de 1972, per exemple, s'adreça a Agustí Duran dient-li: sobre la història de Lleida, la Diputació se'n queda 400 exemplars i l'Ajuntament de Lleida 400 més. Això els vacuna de bon principi contra qualsevol angúnia econòmica. Jo m'ho estic fent tot sol. Sé dels mals de caps que em proporciona, però encara ho tornaria a fer. El 19 de març de 1972. Per cert, sàpiguen que ja m'ha sortit el mecenes del que parlava en el Segarra del dia 1. Em deixarà 200.000 pessetes sense cap interès durant 3 anys i això em permetrà treballar més tranquil i engegar l'edició de la història de la universitat aquest mateix any, que seria el segon títol de la col·lecció de la que estem parlant. Tercer tret definitori: editor eficient, metòdic, perseverant en la feina, el que podríem anomenar la importància dels detalls, la paciència i la seguretat en les execucions. El 21 de novembre de 1970 diu: recordi el que tenim a Cervera entre mans. Encara que l'abril sembli molt llunyà, no ens podem aturar en cap replà. Els replans a Cervera són massa perillosos. De fet, aquesta és una afirmació amb aquest to irònic que també s'ha dit moltes vegades, que ens pot ressonar encara a tots nosaltres i que diu amb humor o reflexiona sobre aquesta dificultat a vegades que existeix a tirar endavant amb els projectes. I segueix amb la dificultat de complir, per exemple, els calendaris, tot i que, com es veurà, no sempre són culpa d'aquests replans dels que parlava abans de Cervera. El 29 de gener de 1971, per exemple, diu: també a mi em sembla que serà molt difícil que el llibre pugui sortir el dia de Sant Jordi, però un mes abans o més tard no té importància. La qüestió és que no s'encalli la seva elaboració. Uns calendaris que per al seu disgust s'anaven allargant i allargant, tot demostrant la dificultat i nervis que representa la publicació d'un llibre de la importància del que tenien entre mans, aquest llibre de Cervera. La veritat és que hi ha moltíssimes cartes que insisteix contínuament en aquesta problemàtica de complir els calendaris. N'he triat alguna per anar resseguint fins a la data final. El 5 de febrer de 1971 diu: llibre, perquè aquí fa una altra vegada la relació de temes que parla amb el Duran. Llibre. M'estranya tant com a vostè que no li hagin enviat més galerades. Ritme.
Vostè ja sap com treballen les impremtes. De sobte es presenta una feina nova, urgent, i es margina la que es portava entre mans. Amb tot, el mes de juny ha de representar una fita màxima. En aquesta mateixa carta, com en tantes altres, també ens apareixen referències, i moltes, moltíssimes, al seguiment minuciós de galerades i al seu control de qualitat. Per exemple, també, només a tall d'exemple mínim, diu, tractant-se d'un llibre d'aquesta classe, l'estan fent amb la màxima responsabilitat i cura. Un detall. Al final de ratlla no hi haurà en cap plana ni una sola paraula partida. Aquestes paraules vídues. De l'abril, que parlàvem en aquest any 70, amb aquesta primera carta, al juny, que dia com a fita màxima, però encara hauria de passar molt més temps i més tasques que requeririen, com es veu a la correspondència, del seu control més personal. El 31 d'octubre del 71 diu, ahir dissabte, per no perdre el costum, vaig anar a la impremta de Tàrrega, però vaig tornar amb les mans buides. La impremta de Tàrrega és l'editorial Camps i Calmet, que és qui va editar el llibre. El 29 de novembre de 1971 diu, en principi hem fixat el dia del Santíssim Misteri per fer la presentació oficial del llibre a la biblioteca, però tampoc. El 8 de març de 1972 diu, avui a Tàrrega he coincidit amb el senyor Lladonosa, també aquest cercle d'amistats i d'intel·lectualitat del moment, del qual la història de Lleida està molt avançada. Celebro molt les notícies referents al llibre de Barcelona, que també s'està publicant en aquell mateix moment. Diu, per l'abril, el de Cervera, però l'abril de l'any següent ja estem, pel maig, el de Barcelona. I finalment arriba la carta del 21 d'abril de 1972, que li diu a l'Agustí Duran, acabo d'arribar de Tàrrega amb el doctor Llobet, també un imprescindible del Ramon Turull, amb els primers 20 exemplars del llibre. Segueixen en cartes posteriors algunes notes sobre la marxa i l'acollida del llibre que demostren l'èxit de les vendes i les bones crítiques que va suscitar aquesta publicació. El 28 d'abril, per exemple, del 72, diu avui, dia 28, anaven a buscar el 21, diu, porto venuts exactament 250 exemplars i és que el llibre, amb els dos noms i mans de Vostè i Cervera, ha estat causant sensació. Per tant, altre cop aquest reconeixement al Duran, reconeixement a la ciutat. Un minutet, Carme, per almenys. Vale, ja estic acabant. El 4 de juny de 1972 diu, el llibre va sortint. Aquest és una picada d'ullets a vosaltres. He triat aquesta cita. Diu, el llibre va sortint. Encara no n'he hagut de vendre cap als meus fills per no trencar la gota o gotes de cada dia. Si estava patint de dir, si un dia no n'he venut cap, us hagués tocat a vosaltres. Bé, l'estudi de la correspondència permet resseguir les tasques, però, a més, permet copsar el tarannà personal de Ramon Turull. Aquesta és la gran virtut d'una font primària, segurament encara molt poc explotada, com és la literatura epistolar. I, finalment, un darrer tret definitori, que és amb el que vull acabar, que tanca aquest breu retrat que situa Ramon Turull immers en un ambient cultural que, a partir de la col·laboració, va saber canalitzar i dur a terme iniciatives encara actualment vigents. Darrere l'Agustí Duran, per tant, hi van haver molts braços executors i moltes ments pensants que van vetllar pel bon desenvolupament dels projectes. I aquest era el meu quart tret definitori del Ramon Turull, que era l'intel·lectual, el col·laborador, l'activista cultural, l'home decisiu i executor, o el que podríem dir treballant des de i per a la ciutat. Havia triat diferents cites, però ja me les salto, però sí que on parla, per exemple, només que aproven, que ell proposa i s'aprova una partida de 25.000 pessetes destinades a la conservació i millora de l'arxiu i del museu, diu, ja hi seran fixes, cada any, i a ser possible més. I continua amb un reguitzell de notes al voltant de moltes coses, dels gotjos de Sant Pere, el gros, per tant, no és monotemàtic, sinó que està al voltant de tot, i finalment, una reivindicació que compartiria jo mateixa amb el senyor Duran i també amb el senyor Turull, i és la que diu el 9 de gener de 1972, que diu en un llibre de Cervera no hi pot pas faltar una cosa tan important com tot el que fa referència a les diverses parts del Centre Comarcal de Cultura. I això ho diu en relació a l'eliminació del darrer capítol del llibre, el capítol del museu, que, per sort, Turull no va permetre mai i el podem continuar llegint amb aquestes reedicions. Moltes gràcies.